Benvinguts al Cloud Computing d'IDEAM. La computació al núvol és una tecnologia on tota la informació es troba de manera segura a internet. Les empreses no tenen necessitat d'invertir en una costosa infraestructura informàtica. A més, poden accedir a una gran oferta d'aplicacions i de serveis. L'usuari, a través de qualsevol dispositiu, pot accedir a les seves dades. L'únic que es necessita és una connexió a internet. A IDEAM hem dissenyat una completa oferta de gestió empresarial. Les clares zones de treball i una sèrie de menús desplegables, que pot ubicar com vulgui, li faran més agradable el seu treball. Només fa falta informar el sistema, a través de la parametrització, de la manera que volem que es comporti la nostra aplicació, sempre a través de pestanyes configurables. Quan despleguem els mòduls de l'ERP, accedim a totes les funcionalitats. El disseny a través de carpetes en forma d'arbre li facilitarà un ordenament i distribució lògics. A cada carpeta trobarem la informació ja filtrada i podem visualitzar les graelles de la manera que ens sigui més fàcil. Amb un simple clic, accedim, en aquest cas, a una completíssima fitxa d'article, amb la informació general a la part superior i la resta classificada en pestanyes per una correcta gestió logística i de control. La gestió de magatzems i ubicacions ens ajudarà a ordenar els nostres estocs i a controlar tot el tràfic de mercaderies. A més, podrem accedir ràpidament a l'inventari que teníem en una data específica. La gestió comercial conté varis submòduls per a un millor control del negoci. Podem accedir als nostres contactes per llistes i eines de recerques avançades. A IDEAM tenim el concepte de dada única, per la qual cosa definirem cada entitat amb les característiques que ens facin falta. Les pestanyes posteriors aniran en concordança amb la definició d'aquestes característiques. Sempre trobarem la informació actualitzada i ordenada amb tot l'historial que requerim. Podem controlar, si volem, les dades crítiques que necessitem, en temps real i amb total connexió amb la comptabilitat. Definirem sempre la nostra forma de treballar i amb diferents punts de vista. Assignarem la política de compres i vendes perquè actuï de forma automàtica i coneixerem sempre els hàbits dels nostres contactes amb el mòdul de CRM incorporat. Tots els processos de compres i de vendes s'han dissenyat per guanyar eficàcia i rapidesa. Amb un sol clic, facturarà i comptabilitzarà les seves factures. La comptabilitat es mostra d'igual manera que la gestió empresarial, la part esquerra amb menús i una ampla part central per treballar. També, a la part superior, disposarem d'una sèrie d'opcions on indicarem al programa quina és la nostra manera de treballar. Aquí podrem, entre d'altres coses, configurar els nostres tributs. Una completa gestió de comptabilitat general, juntament amb un estricte control de tresoreria, l'ajudarà a gestionar eficientment tots els seus cobraments i pagaments. Podrà realitzar la conciliació bancària de forma automàtica i manual. Disposem d'un complet control d'actius que podrem combinar per grups o per projectes. Les fitxes de cada immobilitzat ens mostraran per pestanyes tots els detalls de cadascú dels actius de la nostra empresa. A més, podrem veure l'estat de les amortitzacions per fer canvis o ampliacions. El mòdul de tributs està especialment dissenyat per Andorra i ja compta amb totes les normatives oficials per facilitar el seu control. Els models oficials de liquidació d'impostos estan disponibles des del primer moment i qualsevol canvi a la normativa vigent serà implementat d'immediat sense cap despesa addicional.
Pels més exigents, IDEAN ha dissenyat mòduls avançats. Aquí controlarem els centres de cost i assignarem en aquests els ingressos i les despeses corresponents. Podrem fer simulacions i analitzar el seu resultat, tot complementat amb una gestió pressupostària. Els informes o balanços de comprovació, de sumes i saldos i de resultats ja estan preconfigurats. Igualment, l'usuari pot accedir de forma senzilla a la seva modificació per personalitzar o canviar els paràgrafs que consideri necessaris. El pla comptable específic per a Andorra li permetrà treballar immediatament. A més, compte de sèrie amb moltes eines per agilitzar tota la tasca comptable. No es preocupi pels canvis de moneda, el sistema li proporcionarà la cotització diària amb les que treballi. Ocupi's únicament del seu negoci, de la informàtica s'ocuparà IDEAN.